Rebem un fort aplaudiment al catedràtic d'Economia, Xavier Sala i Martín. Bona nit, professor. Molt bona nit. Com estàs? Com anem? Molt bé. Sí? Sí, sí. Millor que els bancs? Millor que la major part dels bancs, sí. Déu-n'hi-do, quina setmana, eh? Sí, sí. Aquesta setmana obries el diari, hi havia tots, ara veuràs tots els titulars, que hem, alguns dels titulars, perquè hi ha hagut moltíssims, que hem vist aquesta setmana a la premsa. Les borses acusen la por de contagi pel col·lapse de dos bancs dels Estats Units, els Estats Units i Europa es mobilitzen per evitar el pànic bancari, aquí tot es trenca, Suïssa, Europa, o sigui, tot grans alarmes, o sigui, ha sigut la setmana del pànic. Sí, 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 sí. Hi ha una imatge de la pel·lícula de la Mary Poppins, sí, que tots hem vist de petitets, no? Que... El xarop? No, no. Que és la del el nen que té, li donen una moneda perquè compri menjar pels ocells, però el seu pare va cap al banc i el banquer veu que té una moneda i li diu, escolta'm, l'has d'invertir aquesta moneda, l'has de dipositar, l'has de guardar. No sí. El malbaratis donant menjar als ocells, no? Però el xavalet petitet volia donar menjar als ocells i llavors el banquer, hi ha un moment que li agafa la moneda i el nen es posa a cridar. Torna'm la moneda, torna'm la moneda, dona'm la moneda. I aleshores tota la gent que està al banc, que no saben què està passant, escolten els crits. Diuen, algú està cridant, dona'm, no? Dona'm els diners, dona'm els meus diners. I llavors diuen, això vol dir que el banc no té diners. I llavors comencen a córrer cap al banc. Tothom va treure calés, òbviament el banc no té tots els calés, el banc es queda sense calés i es produeix una cosa que en l'època que figura que passava això de la Mary Poppins era una cosa molt normal, que és el pànic bancari. No? Un pànic bancari totalment irracional. Absolutament, clar. Totalment. No és que el banc no tingués els calés. Però això és el cabell llop de tota la vida, no? Exactament, és això que ve el llop, ve el llop. I al final acaba venint. Acaba venint, però és que els bancs, per la naturalesa del seu negoci, són molt proclius, han estat històricament molt proclius. Això que passa a la Mary Poppins passava molt en el segle XIX. No? Per què? Pensem un moment, quin és el negoci del banc? No? El negoci del banc és agafar calés dels dipositants o de crèdits a curt termini d'altres bancs, no? O sigui, agafar calés i els hi pagues uns interessos, actualment és gairebé zero, no? Llavors, agafes aquests calés, clar, el banc aquests calés no els guarda en un calaix. Si vas tu, diràs, escolta, tinc uns diners que te'ls puc deixar, no? Clar, o sigui, els que banc, fas, utilitzar-los. El banc els va servir, si el banc els guarda en un calaix, no es rendeixen, llavors no pot pagar salaris, no pot pagar res. El banc, la naturalesa del seu negoci, és agafar aquests calés i prestar-los. Uns quants els guarda, per si tu vas al caixer automàtic, doncs que hi hagi calés, però la major part, no? Si tu diposites 100, 75 els inverteixen, 25 se'ls guarden. Aquests 75 els inverteixen donant crèdits a d'altres persones, no? A la gent que demana una hipoteca, a la botiga de la senyora Mercè que demana un crèdit, no? Sí, sí. Però fixa't el problema. Hi ha dos problemes aquí, dos problemes. Primera, que si tota la gent que ha posat els dipòsits al banc a la vegada anés a demanar-los, no els tindríem. Només n'hi hauria 25. Primer titular de la nit, el banc no té els nostres diners. Els bancs no tenen els diners si anem tots a la vegada. Els bancs aposten que això no passarà mai. Quina és la probabilitat de que tothom a la vegada vingui corrents? Zero. Bueno, en el cas de Mary Poppins és bastant... Exactament. Llavors, de tant en quant, el que passava molt sovint és que, de tant en quant, per qüestions tan idiotes com que un nen crida «dorna'm la moneda», es produïa el cas que tothom demanava els calés i el banc no els té. No els té. Aquest és el problema número 1. Però el problema número 2, que és el que ens explicarà això de les fallides i aquestes coses que estan passant ara, és que els bancs, els diners que reben, val, els han de poder tornar en qualsevol moment. El banc no et diu, si tu diposites aquí no podràs treure els calés fins d'aquí 10 anys. No, tu aquesta nit pots anar al caixer i agafar els calés. És a dir, això es diuen diners a curt termini. Tu en qualsevol moment pots treure els calés. Però clar, la gent que li demana prestat al banc els demana molt llarg termini, la hipoteca.
La hipoteca vol dir que tornaràs d'aquí 20 anys, d'aquí 30 anys, i el banc no pot venir a casa teva i dir, escolta'm, que m'estan demanant tothom els dipòsits i necessito que em tornis la hipoteca aquesta nit. Això no ho pot fer el banc. Per tant, el banc rep els calés a molt curt termini, però els presta a molt llarg termini. I això és un problema molt greu. Per què? Doncs perquè vivim... Un problema greu de liquiditat, diguéssim, no? No, és un problema molt greu que des que va haver-hi la crisi financera, l'any 2008 i tal, recordeu què va passar? Que els tipus d'interès van anar a zero. Això ja és de l'any 2008-2009, no? Zapatero, diguem, és el que va començar amb ell, no? Tipus d'interès zero, zero, zero... El ministre Solbes, per cert, que ha mort avui. El ministre Solbes. Exacte, el Solbes que ha mort avui era un dels que estaven allà quan els tipus d'interès van anar a zero. 2008, això fa 15 anys. Els tipus d'interès no han pujat, han estat a zero 15 anys. Això vol dir que durant 15 anys els bancs han anat donant, prestant calés en el govern espanyol, per exemple, compraven bonos del Tesoro o bonos de l'Estado, no sé com es diuen, a un tipus ridícul. Però a 10 anys, a 15 anys, donaven hipoteques baratíssimes. Està clar? I per tant, fixa't què passa, que de sobte ve la guerra d'Ucraïna, ve la inflació, ve el Covid, no sé què, tipus d'interès pugen. Tipus d'interès pugen. Això vol dir que els bancs, a l'hora de rebre calés, ara han de pagar més. Als dipositants els han de pagar més. L'última vegada que vam venir aquí, recordes que parlàvem de l'Euríbor, que els bancs es presten els uns als altres, no? Quan el Sabadell diu, escolta, necessito calés... Truca a la caixa i diu, pam, aquí els tens. Abans li deien zero, ara el banc li deien negatiu, ara li diu, no, 3%. Per tant, els costos del banc pugen, perquè pugen els tipus d'interès. Però, clar, la major part dels crèdits dels bancs encara estan, com que són a 10 anys, a 15 anys, a 20 anys vista, estan a l'1, al 2%, i, per tant, fixa que els bancs comencen a perdre calés, perquè els seus ingressos, diguem, cada vegada, diguem, ingressar cada vegada li costa més, perquè ha de pagar els tipus d'interès d'ara, però la major part de la seva cartera, de bonos de l'Estat... Però pot reclamar, el que pot fer és pujar l'interès. No! No pot pujar els interès, perquè són de... No, pujar l'interès d'ara, dic. Exacte. A partir d'ara, en els bonos de l'Estat o de partir d'ara, sí que els hi posarà un 3%. Però la major part, com que són de 10 anys, els té els diners allà dipositats enganxats a l'1%. I això fa que el valor de totes aquestes crèdits que ha donat, tots aquests bons que, diguem, tots aquests bons que ha donat, que ha deixat, tot el que ha deixat a nosaltres, el valor de tot això baixa, perquè li encantaria poder-s'ho vendre i prestar-ho ara amb els tipus d'interès elevats, però ja ho té lligat, estan lligats de peus i mans perquè ells presten a 15 anys, no? I enmig de tot això apareix aquest banc de Califòrnia, de San Francisco, que es diu Silicon Valley Bank, no? Que, com tots els altres bancs, es troben en aquesta situació, que els costos de demanar, de rebre calés els hi pugen i tenen les mans lligades amb crèdits a llarg termini, a tipus d'interès baix, però aquests tenen un problema especial. Com hem arreglat, diguem, els economistes o els humans? De fet, el Premi Nobel que s'ha donat aquest any, d'Economia d'aquest any, bàsicament se'ls va donar a investigadors que van trobar la manera d'intentar arreglar aquests pànics. Perquè aquests pànics no passin, això de la Mary Poppins, què fem? Que hi hagi factors desestabilitzadors. Exacte. Doncs que el que fem és, vam crear el que s'anomena fons de garantia de dipòsits. Es garanteix a tothom, a Espanya en aquest moment és de tothom que tingui dipositat a la Caixa o al Sabadell menys de 100.000 euros, tot això està garantit, no cal que correu. Si teniu menys... Si tens 120, aquests 20 potser els perds. Si tens 120, perds. Però els 100, els garantits. Però les famílies normals i corrents gairebé ningú té més de 100.000. Quan tu tens més de 120, què fas? Compres accions, inverteixes, no? Tenir 100.000 de dipòsits és una mica boig. Però... I per tant... Diguem, si hi ha un rumor que la Caixa no té calés, tota aquesta gent del públic no sortirà corrents, perquè ho tenen garantit, els hi tornaran els calés. Per tant, frenes el pànic. Frenes el pànic. Però, què passa? Que el Silicon Valley Bank... Silicon Valley, tots sabem què vol dir, no? Silicon Valley és el lloc dels Estats Units on hi ha totes les start-ups que estan fent... El futur, no? Futur, empreses, emprenedors, no? I els clients del Silicon Valley Bank eren aquests emprenedors. Clar, una família no té 100.000. Als Estats Units el límit no són 100.000, sinó 250.000 dòlars.
Les famílies no tenen 250.000 dòlars dipositats al banc. Si tens 250.000, doncs ets tonto perquè estàs perdent, no? Però les empreses sí. Els clients del Silicon Valley eren tots petites empreses, emprenedors d'aquests, que estan venent aplicacions i estan fent coses d'intel·ligència artificial. Que fan moure el diner. I necessiten moure els diners i, per tant, tenen dipòsits de molt més de 250.000. Llavors, què passa? Que el director general del Silicon Valley Bank, veient el problema que et deia, pugen els tipus d'interès, els bons del tresor que té invertits no, li estan rendint molt poc, se li estan escunyant la comptabilitat, i llavors diu, tothom tranquil, farem una ampliació de capital per garantir, no? I això era el nen de la Mary Poppins cridant, torna'm els diners, no? Llavors tothom diu, això vol dir que van maldades, traiem-los. Hòstia, aquest tio, si es fa una ampliació capital, vol dir que no tenen calés. I nosaltres no estem assegurats. Les famílies catalanes que tenen els calés a la caixa, sí, perquè no tenen més de 100.000. Però nosaltres que som empreses, i aquest banc era íntegrament per empreses, doncs tots van començar a córrer. Però és que és més. No van començar a córrer, diguem, abans havies d'anar corrent al banc, físicament, aviam qui arribava primer i es fotia la cua. Però avui ja no. Avui com traiem els calés del banc? A l'aplicació. I més aquesta gent de Silicon Valley, que tots tenen aplicacions. Per tant, en qüestió d'hores, la gent apretant botonets van treure 40.000 milions del banc. Fins que el banc va dir, tot per culpa del director general, que es va convertir en el nen de la Mary Poppins, cridant... Un visionari, el director general. Que no tenim els calés. Clar, en 24 hores es van quedar sense calés i el banc va haver de tancar. Perquè literalment no tenien els calés. Tenien els calés només per uns quants, no per tots. Resol això, ara parlem de Suïssa també, però abans, tres preguntes si no o no ho sé ràpides. Hi ha risc real de la crisi bancària? No ho sé. A veure, professor, sí. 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 Si m'ha de respondre tot no ho sé... Ens hem de preocupar, seria la segona? Ens hem de preocupar, sí. Sí. I podríem arribar a veure... Sí, tirant a no ho sé, també. Una fallida bancària a l'estat espanyol? No. No. Fem una pausa, res, 5 minuts, i professor Sala i Martín, aquí a Col·lapse. Fins ara. Professor catedràtic d'Economia, Xavier Sala i Martín, i avui també ens acompanyarà la periodista Berta Torrades. Un aplaudiment per ella. A vegades això és carn de la PM, però tothom s'entrebanca, com els bancs. Berta, abans de res, ara mateix quina és la situació? És a dir, en quin punt estem? Ara mateix podríem dir que estem amb una ressaca de plena setmana negra de la banca europea, sobretot a la borsa. Hem vist com es desplomaven els mercats, els bancs queien aquesta setmana amb força. Els motius, ara ho explicava el professor, sobretot què ha passat. S'han desplomat aquests dos bancs americans, ha entrat en crisi el banc suís i això ha fet que s'apoderi la por, d'alguna manera, que tots els bancs hagi hagut aquest ai-ai i de moment a borsa s'hagin desplomat. Perdona, insisteixo, llavors, aleshores, el banc suís seria un efecte dominó? No. No. El banc suís és un banc que tenia problemes perquè ha fet inversions equivocades durant molt de temps. S'han volgut arriscar massa. Te'n recordes l'última vegada que vam venir, que vaig explicar que si tu rescates bancs, si els bancs saben que si aposten una cosa arriscada, si van al casino i els hi toca, s'ho queden ells, i si no els hi toca i perden, aleshores tranquils, que paga el contribuent, això fa que molts bancs vulguin anar al casino. S'arrisquin massa, facin estratègies d'inversió massa arriscades. Perquè confien que algú el salvarà. Doncs jo diria que una de les conseqüències dels rescats de l'última crisi, del 2008-2012, una de les conseqüències d'aquells rescats és el del crèdit suís actual. La causa principal és que és un banc que ha estat mal gestionat, que han invertit en coses que els ha sortit malament. No és una crisi que ve d'ara. Fa mig any ja tothom deia ai, que petaran, i va arribar al punt que van fer una ampliació de capital i una gran part del capital el va comprar els àrabs, els del petroli. Sí. I el que ha passat aquesta setmana és que, en veure que tornava el pànic, aquest banc que ja se sabia que anava malament, han demanat ells ajuda una altra vegada als àrabs.
i el president del banc àrab que els havia comprat el capital, no se li ocorreix res més, o torna a fer del nen de la Mary Poppins, i el tio diu, ni un duro més en aquest banc. Nosaltres no posarem ni un duro més en aquest banc. Però llavors ha sigut casualitat, és a dir, que han coincidit aquests dos fets. Són dos nens de Mary Poppins que han coincidit. No, o sigui, a tot arreu, a tots els bancs, i per això hem començat amb això, a tots els bancs els hi passa el mateix. Que després de molts anys de tipus d'interès zero, en el que hem anat prestant a tipus baixos, hipoteques molt baixes, ara de sobte amb ells els costos els hi pugen. I per tant, tots els bancs d'alguna manera s'estan ressentint. Els seus balanços, el valor del que ells han prestat està baixant, perquè ho tenen prestat a un tipus d'interès que no és competitiu, i en canvi els costos de captar diners, de captar clients, de demanar préstecs a altres bancs, tot això els està pujant i, per tant, això està escunyant a tots els bancs. Ara, una cosa és que tu estiguis bé, se t'estan escunyant els balanços, però estàs bé, una altra cosa és que se t'estan escunyant els balanços, però tens uns clients que no estan assegurats i, per tant, poden tenir pànic, que és el cas de... és el cas del Silicon Valley Bank, i una altra cosa és que se t'estan escunyant els balanços i tu ja estàs malament. És el cas de Suïssa. Que és el cas de Suïssa, perquè aquests ja estaven malament. Per entendre's, els de Suïssa és una mica el que passava l'any 2008. Recorda, l'any 2008 el gran problema va ser que molts bancs havien prestat diners que tothom sabia que no els tornarien. Bancs espanyols que durant la bombolla immobiliària havien prestat a immobiliàries que es van arruïnar i que ja sabíem que no tornarien els calés. Per tant, són crèdits dolents, són crèdits que ja se sap. Aquell banc que li ha prestat a les immobiliàries no pot guanyar calés, perdrà calés perquè no els hi tornaran. No és que els tipus d'interès són més baixos, més alts o no, és que la immobiliària ha tancat, la promotora ha tancat, els arquitectes... No hi ha ningú a qui reclamar. I no cobraràs. Per tant, eren crèdits que ja sabíem que eren dolents. Als Estats Units els havíem donat crèdits a famílies... El que es deia que no tenen no income, no jobs, no assets, que si poses les sigles en anglès és ninja. I per això molts americans li deien la crisi ninja, perquè havien prestat a famílies que ni tenien ingressos, ni tenien actius, ni tenien maneres de tornar calés. Ja se sabia que els bancs estaven malament. Però havien arriscat massa. Sí, havien arriscat massa. Ara no. Crèdit Suís, sí, s'ha arriscat massa, però la Caixa no, Sabadell no, la major part dels bancs europeus estan bé. Per tant, no estem a la situació de 2008, ni estem a la situació de Silicon Valley, ni estem a la situació de Credit Suisse. Sí, el que passa és que a borsa sí que s'han desplomat una mica perquè s'ha apoderat la por, no? Sempre diem que la bona salut de la banca al final depèn en gran part de la confiança, ara s'ha apoderat la por, ostres, la por que torni a passar o que pugui haver fallida d'algun banc espanyol ha fet que es caiguin els mercats. El que sí que hem vist aquesta setmana, no? Com parlaven tots els principals líders mundials, hem escoltat fins i tot el president dels Estats Units, Joe Biden, Pedro Sánchez, del Banc Central Europeu, tots envien un missatge com de calma, tranquil·litat, de dir, ei, el sistema bancari és sòlid, aquí ningú perdrà els seus estalvis, no s'hauria de repetir una fallida en cap altre banc, però el pessimisme, com a mínim, als mercats sí que s'ha instaurat, perquè divendres tancava la borsa espanyola, que hi ha més d'un 2%, i déu-n'hi-do. Com es fa això? Com es reverteix ara aquesta situació, aquest pànic? Sí, a veure, jo diria, compte amb la borsa. La borsa no... És un xou lateral que passa per allà, perquè no reflecteix realment el que està passant. M'explico. Tu imagina't que tu ets un inversor racional i competent i fas els deures i analitzes el Sabadell, analitzes el Banc Sabadell i veus que està superbé. I tu tens accions del Banc Sabadell i has de decidir si vens o no vens. Encara que tu vegis que el Banc Sabadell està superbé, per saber si has de vendre o no has de vendre, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou en que estigui bé. No n'hi ha prou en que estigui bé. Perquè, clar, tu mires els altres i dius, hòstia, aquesta gent està boja, s'han tornat bojos, el Banc Sabadell està bé, però mira, estan venent. Clar, si tu veus que els altres estan bojos i estan venent, saps que el Banc Sabadell baixarà de preu. Saps que baixarà de preu. I tu, que saps que el Banc Sabadell està bé, tu també vendràs, perquè si no et quedaràs amb accions que valen molt poc. I, per tant, encara que tu sàpigues que està bé... Es contagia, diguéssim, el que passa... Exacte, exacte. Però, mira, encara que tu sàpigues que el banc està bé, tu acabes venent i, per tant, estàs contribuint a que baixi a la borsa. Sí, sí, és un efecte. Això és com una mena de... El que importa a la borsa no és la veritat,
sinó el que tu penses que estan pensant els altres. Per tant, és com un concurs de borregos, en el que tothom es miren els uns als altres, aviam què faran els altres, perquè tonto l'últim. Si baixen el saladell i tu no l'has vengut, et quedaràs... Sí, sí. M'entens? I, per tant, mira, hi ha una frase molt famosa. Una de les persones més llestes de la història és el Sir Isaac Newton, no? I és un senyor que, clar, va descobrir els moviments dels planetes, una cosa brutal, no? Però que és un senyor que va invertir a borsa i ho va perdre tot. Va perdre amb una bombolla immobiliària, que es deia la bombolla dels mars del sur, que és com abans s'anomenava el Pacífic, no? S'havien descobert no sé què el Pacífic i tothom invertia al Pacífic, va resultar ser una bombolla com les tulipes, i ho va perdre tot. I llavors li van preguntar al Newton, diu, escolta, un tio que ha descobert la llei de gravitació universal, de com els planetes es mouen cap aquí, cap allà, com pot ser que siguis tan burro i perdis els calés d'aquesta manera? I el tio va dir, no, és que això és molt fàcil. La llei de gravitació universal... És lògica, això és... Lo realment complicat és entendre el moviment de les masses quan es tornen boges. I això és el que passa a la borsa. La gent ven o no ven per raons que no saps ben bé per què. I preses del pànic... Perquè segurament són reaccions molt més sentimentals, no tan racionals. Sentimentals o... Emocionals. O això és com vas a un restaurant, no? Te'n vas a Finlàndia, no? Una ciutat que no has vist mai. Vas lluny, per anar a un restaurant. Arribes allà... Que has anat lluny per anar a un restaurant. A Sabadell, el que vulguis. A Sabadell el coneixem. Un lloc que no coneixes i... I saps que a vegades tu no saps si el restaurant és bo o és dolent. No ho saps. I llavors què fas? Tu què fas? Jo ho miro a diferents llocs. No tens internet, no tens internet. Ah. Abans d'internet. Mires una mica què hi ha a l'altra taula. Mires, sí. Mires per la finestra i dius, hòstia... Si hi ha gent, primer mira si hi ha gent. Si no hi ha gent, ja no hi entres. Exacte. Ah, exactament. Ah, aquí és on volia anar. Llavors, imagina't, dos restaurants iguals, arriba el primer client, no hi ha gent aquí, no hi ha gent allà. Es fica en qualsevol. Arriba el segon client... No hi ha gent aquí, hi ha un allà, es fica allà. Tercer client, zero persones aquí, dos allà, es fica allà. Al final tothom va cap allà. Per què? No hi ha cap raó, és el primer triat. Et dona confiança, no estàs sol. Exacte. No, penses igual aquí... Si els altres trien aquest restaurant, per alguna cosa serà. I no, no fa res, no hi ha cap raó. Tothom està fent com tu, està fent el préssec mirant què fan els altres. I quan els altres miren a tu i tu miren als altres, doncs tots acabem venent i llavors diuen, i per què hem venut si el Sabadell estava bé? Perquè tothom anava a l'altre banc, a l'altre restaurant. Una altra cosa que sí que està fora de control en aquests moments són els preus, Berta. Sí, ho notem tots i cadascun de nosaltres quan anem al supermercat a omplir la cistella de la compra. En concret, en aquests moments a Catalunya, omplir la cistella de la compra és un 14,5% més car ara que fa un any. Preocupa perquè hem pujat amb força aliments com els ous, l'oli, els llegums, el sucre o la carn. I preocupa també perquè ja fa gairebé 3 mesos que el govern espanyol, recordem, va baixar l'IVA dels aliments essencials i això encara no està tenint efecte, com a mínim, a la nostra butxaca. Això no funciona, diguéssim. Clar, els productes que van baixar de preu, per exemple, el mes de gener, han tornat a pujar el mes de febrer, per tant, no tenen efecte i les associacions de consumidors ja directament estan assenyalant els supermercats, els que els acusen d'estar guanyant diners, d'aprofitant-se d'aquesta rebaixa de l'IVA, i posen xifres. De fet, diuen que en aquests moments un de cada 3 aliments que ja té l'IVA rebaixat és més car que abans que rebaixessin. Clar, però aquí el que argumenten és que el cost de producció també és més elevat, perquè la mercaderia primera també augmenta. Juan Roig, el president de Mercadona, deia això aquesta setmana. Mireu. El otro día me cogió una cliente de SPB, siempre precios bajos, y usted hace SPA, siempre precios altos. Digo, pues ya lo sé, señora. Sí, y aparte de todo, que tiene razón, que hemos subido una burrada los precios. Si nosotros no hubiéramos subido los precios, el desastre que hubiéramos generado en la cadena de producción hubiera sido impresionante. Me ha costat d'entendre al principi, Dic, venia de dinar o... Però al final l'he entès, és a dir, que assumia que s'han augmentat els preus. Mira, ara que menciones Mercadona, acaben de fer públiques la seva comptabilitat, els resultats de l'any 2022. I tu pots mirar el que han ingressat, que em sembla que són 28.000 milions, ara parlo de memòria perquè això no ho havia preparat, però 28.000 milions, i han guanyat
900 milions. És a dir... 700. O 700, sí. És igual. El que me'n recordo és de diguem, el ràtio, no? El que es diria la taxa de benefici, no? Els diners que ells guanyen per cada euro ingressat és més o menys de 3,2. 3,2. És a dir, per cada euro que ingressen, 3,2 cèntims van a beneficis. L'any passat, fas els mateixos números, 3,2 igual. És a dir, el que passa, el que està passant ara, no és que els supermercats o els botiguers estan pujant els preus per tenir més beneficis. No, tenen els mateixos beneficis que abans. Què els hi passa? Que els hi pugen els costos. O sigui, ells venen els espaguetis a 14% més car, però és que amb ells els espaguetis els hi costa 14% més car. I llavors ells el que fan és traslladar... El sobrecost al preu. Però la taxa de benefici igual. És reduir el benefici. El que no fan és ni reduir el benefici ni augmentar-lo. Sí, sí, però, en canvi, una cosa curiosa, una cosa curiosa, que deixa-m'ho dir, que estem dient números, si tu mires els impostos que cobra el govern per cada euro que guanya, per cada euro que ingressa a Mercadona, ha passat de 0,6 a 0,07. O sigui, aquí el que s'està forrant, en realitat, és el govern. Entens? Mercadona... Vas estar forrant. Bueno, està cobrant més per cada euro ingressat. Està cobrant més per... Sí, sí. Per cada ingressat. Per donar després un xec. Per fer el que vulguin, però... Diguem, la idea de que les cadenes de supermercats o els botiguers són els dolents de la pel·lícula és una idea equivocada. Ells són part d'una cadena. Hi ha una guerra a Ucraïna. Ucraïna produeix blat, el cost desapareix blat del mercat perquè estan enmig d'una guerra. Com que baixa l'oferta de blat, puja el preu dels espaguetis. Però puja el preu dels espaguetis de principi fins al final. Yeah. El que fa el Mercadona és repercutir els preus que li repercuteixen amb ell. Els espaguetis amb ell li surten més car i ell els ven més cars. No augmenta el marge. No és que diu, aprofitant la inflació, en lloc de carregar-hi un 3,2 i carregarem un 4 o un 5%, sí, no? Sí, sí. Carreguen el mateix que sempre. I per tant, no es pot ni donar les culpes als venedors, als botiguers, ni es pot donar les culpes als pagesos. Està pujant tot, i això és el que vol dir inflació. Inflació és que puja tot. Tot. I agafar una part de la cadena i condemnar-la i dir, mira, aquests són els dolents, això jo crec que és contraproduent. Per què? Perquè després adoptaran solucions per perjudicar aquesta gent i no se solucionarà el problema. El problema se soluciona, com hem dit des de fa temps, aquí s'ha de refredar l'economia perquè la demanda és més gran que l'oferta, l'oferta baixa perquè hi ha guerra, perquè hi ha hagut Covid, per tal i qual. Som molta gent, que cada vegada som més, també. I s'ha de refredar l'economia. I ja està. Començar a assenyalar aquests són els bons i aquests són els dolents em sembla contraproduent i fals. Xavier Sala i Martí, com sempre, moltíssimes gràcies. Gràcies, Berta, també. Gràcies per acompanyar-nos, professor.